Salif Keita va actuar anit a Barcelona en el marc del Festival del Mil·lenni. El músic de Mali presentava el seu darrer disc, que es titula Talé. És un treball que combina música electrònica i africana, fet això sí, amb instruments tradicionals. Al disc s'han registrat entre Àfrica i França i han col·laborat artistes europeus i nord-americans també. Amb el ritme de Salif Keita ens acomiadem avui, però recordeu que les notícies en català tornen a les 8 a la 2. Musicien sonné foli bado foli tokoro Allah Allah masara benima bachiri wapi